Bueno, benvinguts a aquest segon vídeo tutorial d'aplicacions web 2.0 interactives, educatives, perdó. Avui el que aprendrem és a continuar el nostre bloc de Bistec. Recordem que cada dia vam aprendre a fer un article i dues pàgines en les quals vam incorporar text. Avui el que aprendrem és a insertar vídeos de l'edu3.cat, presentacions de slideshare.net i activitats de JClick, que es pot trobar a internet moltes activitats a la biblioteca d'activitats JClick. El primer que farem és crear una nova pàgina. Fem pàgines. Està connectant. I fem pàgina afegeix. Afegem una nova pàgina, que en aquest primer cas serà de en el qual incorporarem un vídeo. Heu de fer, com a mínim, una pàgina que tingui un vídeo educatiu, una pàgina que tingui una presentació en PowerPoint i una pàgina que tingui una tuita JClick en aquest curs. Per tant, primer posarem aquí vídeo educatiu. Vosaltres, evidentment, podeu posar el vídeo del tema que sigui. No cal que poseu aquest títol de vídeo educatiu. Podeu posar un vídeo relacionat amb la vostra matèria o en l'apartat que sigui corresponent. Per tant, el que s'ha de fer per introduir un vídeo és primer buscar el vídeo que ens interessa i podem anar a edu3.cat, edu3.cat, i aquí podem cercar el vídeo que ens interessa. Tenim aquí un cercador, posem per exemple que volem sobre tecnologia, que és la meva assignatura. Aplicacions de la tecnologia nuclear o mòbils. Anem a suposar que ens interessa qualsevol d'aquests apartats, o la seguretat a internet, que naveguem de forma segura. En aquest cas és un àudio. També es poden insertar àudios de la mateixa manera, àudios o vídeos. Agafarem millor un vídeo. Per exemple, aquest que parla d'interactivitat. Vale? Cliquem sobre el vídeo d'interactivitat i cliquem sobre embedir. Tant si és un vídeo com un àudio, podem fer i copiar. Si copiar, observem que aquí no surt copiat, potser que no s'hagi copiat, però ara ho comprovarem. Si no, seleccionarem dintre i ho agafarem tot. Anem al nostre, a la nostra pàgina web de vídeo educatiu i canviem de mode visual a mode HTML, que és el codi que hem agafat. Enganxem i efectivament aquest codi tan llarg que veiem aquí és el codi que està escrit aquí a edu3.cat aquí dintre, codi embedir, que simplement el que hem fet és clicar sobre el vídeo i aquí en aquesta pestanya embedir i copiat aquest codi. Llavors anem a aquí al mode HTML en el nostre blog i fem simplement publicar aquesta pàgina. I quan fem publica, hauria de sortir el nostre vídeo educatiu públic. Podem fer mostra a la pàgina o canviar el mode visual, que és el mateix. Fem mostra a la pàgina. I aquí podeu veure que es veu en el nostre vídeo. Vale? Anem enrere. I farem, això ja està publicat, afegirem una nova pàgina, que en aquest cas serà una presentació procedent de SlideShare. Posarem presentació educativa. Anem al slideshare.net, slideshare, aquí ho veieu escrit, slideshare.net, i en aquest slideshare podem posar, per exemple, educació primària. Evidentment aquí podeu posar el tema que vulgueu. Vale? Imagina que tenim aquí un vídeo que ens interessa, per exemple, de Gustav Klimt. Podem fer també
embedding, o sigui, que és el fet d'incrustar aquesta presentació. Recordeu sempre que us podeu donar d'alta aquí a sign up, que és donar-se d'alta, després fer un login, que vol dir entrar a la nostra pàgina, i un cop que entrem a aquesta pàgina que tindrem de SlideShare, podríem pujar qualsevol PowerPoint nostre. I el que ens fa aquesta pàgina és transformar-nos en aquest codi embed, vale? Que ens permet incrustar aquesta presentació. Jo clico aquí en embed, ens surt un codi, podria dar-li a customitzar-lo, a personalitzar-lo, amb un determinat, inclús ens dona un codi, que és un codi molt interessant, que és el codi curt per blocs de tipus WordPress. Podem copiar aquest codi curt, si no podem copiar el codi general, que és el més adequat és aquest codi curt per blocs de WordPress, és el que estem fent. Ho copiem, es diu copiat, i simplement hem d'anar a la nostra nova pàgina de presentació activa, canviar a modo HTML, i incrustar aquest codi curt i publicar-ho. Ja tenim la nostra presentació educativa, que en aquest cas és sobre Clean. Fem sobre Clean i l'actualitzem. Ara anem a suposar que volem canviar alguna cosa de la que ja hem escrit anteriorment. Simplement hem d'anar a pàgines. Bueno, primer esperem que l'actualitzi. D'actualitzar-ho. Anem a pàgines i, per exemple, volem canviar aquest vídeo educatiu. Podem editar-lo de nou. Podem fer ràpida si volem canviar només el títol, però editar-lo per afegir qualsevol tipus d'informació. Jo aquí podria afegir en mode visual, doncs mireu aquest vídeo sobre internet. Vale. Puc passar a mode visual. Vale. I deixar un espai. I puc escriure sobre internet. I aquí podria posar i feu comentaris. Els comentaris els explicarem més endavant. Ens permet que els alumnes facin comentaris que nosaltres hem de poder possibilitar que es facin. I fem actualitzar. Hem insertat fins ara un vídeo de Dutres.cat, una presentació de SlideShare, i ara ens falta introduir un JClick. L'únic que he fet per trobar aquesta pàgina és Biblioteca d'Activitats JClick. I faig en el Google i m'ha sortit aquesta pàgina. Clico, per exemple, a l'àrea, en aquest cas posaré de matemàtiques, en català, i posarem de primària. Demano buscar i trobo totes aquestes activitats. I vulguem, que imagina que és interessant, juguem a comptar aquesta activitat. Vale? Que és de primer de primària. Llavors, simplement el que hem de fer, aquí veiem código per a incrustar, el que fem és amb el botó dret del ratolín seleccionar tot, i amb el botó dret després un altre cop copiar. I copiem tot aquest codi. Fixeu-vos que hi ha 220 activitats aquí en aquest petit JClick. Llavors podem anar al nostre blog i en el nostre blog hem d'afegir una pàgina nova. Que serà, per exemple, JClick sobre els números 0 al 99. I anem a modo HTML, canviem de visual a HTML perquè és un codi, i enganxem aquest codi amb el botó dret. Amb el botó dret enganxem
i fem publica. I un cop publicat, podem anar al nostre blog, que l'està publicant. Podem veure el nostre blog com queda. Cliquem aquí i veiem com queda el nostre blog. Veiem que queda els apartats que hem creat d'insertar imatges i de crear blog. El J-Click creat. La presentació sobre J-Click el podem veure aquí. Una miqueta, però ara sortirà. És un applet que s'ha de regar. I aquí podem fer l'activitat de J-Click. No? Veieu? Podem fer tot aquest tipus d'activitat. N'hi ha 220. Vale, i anem fent. I pot permet, com qualsevol altre, fer comentaris, no? Que podem regular, que normalment estiguin controlats pel professor. També tenim la presentació educativa sobre CLIM. Que el podeu veure en pantalla completa. Vale. Amb Escape canviem de pantalla completa. I també tenim el vídeo educatiu sobre internet, que també podem veure normalment en pantalla completa. S'hauria de poder veure normalment en pantalla completa. A vegades, esperem que comenci, a vegades no ens deixa veure en pantalla completa. Però la majoria de vídeos, si fossin d'YouTube, sí que permetria veure en pantalla completa. Això depèn del navegador, pot ser que ho veieu o no en pantalla completa. El que farem per últim és canviar l'aparença. Anem enrere. Anirem a aparença. I agafarem una altra plantilla diferent. Tenim totes aquestes plantilles. Si agafem, per exemple, aquesta de color idea, primer es previsualitza aquí, llavors li hem de dir aquest cantó activa. Ho veieu? En la part superior dreta, activa colors idea. He clicat a sobre perquè el que surt és una previsualització. Que veieu que no es veuen molt bé aquests dos altres. O sigui, sembla que no queda molt bé els colors. Hauríem de triar noms més curts dels apartats, perquè veieu que no veuen molt bé. Llavors canviem d'aparença, anem enrere i agafem una altra aparença. Per exemple, aquesta freixi. La previsualitzem, veiem si queda bé. Sembla que no es veuen tots els apartats. Per tant, la descartem. Anem enrere. Aparença. I és anar provant l'aparença que queda bé. Potser he triat uns títols una miqueta llargs. Hauríeu de triar títols potser més curts. Podríem activar aquesta. No l'he demanat per pressuritzar-ho, és una miqueta perillós, però he demanat directament aquesta, que penso que quedarà bé. Ara ja està activada. Anem a aplicacions, a veure què tal queda. Vale, pues, bueno, es veuen els diferents apartats. No és la més maca de totes, però es veuen bé els apartats. Doncs això és tot.
Ara intentem parar el videotutorial, si podem.